Ai, quan engego la moto, quin orgasme sideral. És com si d'un glob em fes tota l'escala social. Aquest home a qui veiem sobre una moto és en Jaume Soler Claveria i està a punt de complir 92 anys. Que has vingut amb alguna cosa per fer la volta o què? Sí, amb una BMW que està bé. Has comprat la BMW teva. Ja sigui sobre una BMW o sobre l'únic Vespino que queda a Terrassa, en Jaume no es perd cap acte vinculat al món de les Què tal? motos. Molt bé. Bon dia, Antonio. Bon dia, Jaume. I aquest documental ens parla de la seva gran passió, les motos. Tots els que hem portat o portem encara moto, evidentment hi té d'haver un dia que has de plegar. Això ja ho sabem tots. Sí, però els de matins normalment vaig amb la BMW i a la tarda vaig amb el Vespino. Està bé, és maco tenir una moto de dia, una de matí, una de tarda. Bé. I a la nit també somio amb motos, vol dir que escolta, vaig amb moto sempre. I per això, doncs, a 91 anys encara vaig amb moto i em diuen que no pots anar-hi, que és un perill. Home, ja ho sé, però mira, ara anant a peu vaig caure i em vaig trencar les dues cames, vol dir que també és mala sort això, Però aquesta és una de les primeres que vaig tenir, una R35, és una 3,5, és d'un sol cilindre i amb 4 marxes.